M'agradaria tornar a repassar els elements destructius que considerem excessius. Són a l'informe principal? No ho entenc, tot això. Fa 3 hores i mitja que som aquí dins. De quantes maneres volen que els expliqui la mateixa història? Miri de veure-ho des del nostre punt de vista. Segui, sisplau. Vostè admet que va fer esclatar els motors d'una nau estel·lar de càrrega de classe M. Per tant, va destruir un aparell mecànic molt valuós. 42 milions de dòlars actuals, sense comptar el valor de la càrrega. L'arxiu de vol de la nau salvavides corrobora alguns elements de la seva versió. O sigui que, per raons desconegudes, el Nostromo va aterrar a l'LV 426, llavors un planeta no estudiat. Va reprendre el viatge i que més tard algú va programar la nau perquè s'autodestruís. Vostè, per raons desconegudes. Per raons desconegudes no, ja els ho he dit. Vam aterrar el planeta per ordres de l'empresa per recollir aquell ésser que va destruir la meva tripulació i la seva valuosa nau. L'equip d'anàlisi que va escorcollar la nau salvavides pam a pam no va trobar cap prova física de l'ésser que vostè descriu. Exacte, perquè el vaig expulsar del compartiment d'aire. Tal com els he dit. Hi ha éssers com aquest organisme hostil al planeta LV 426? No, és una roca, no hi ha vida indígena. Tant ha caigut el nivell d'intel·ligència mentre jo era fora? Senyora, ja li he dit que no era indígena, venia d'una nau espacial abandonada, una nau extraterrestre, no era d'allí. Ho entenen? Em vam seguir el senyal d'emergència. I van trobar un ésser del qual mai no hem tingut cap notícia en els 300 mons estudiats. Un ésser que es gesta dins d'un hoste humà viu. Sí. Això és el que va dir. I té àcid concentrat en lloc de sang. Això mateix. Miren, ja sé on volen anar. Però els dic que existeix aquesta cosa. Gràcies, Ripley. Ja hem acabat. Sisplau, no m'escolten. En Kane, el nostre company. En Kane, el que va entrar a la nau, va dir que hi va veure milers d'ous, milers. Gràcies. Ja hem acabat. Recoll, encara no hem acabat. Si un d'aquests éssers arriba aquí, sí que haurem acabat. Llavors ja poden dir adéu a tot això que consideren tan important, perquè tot se n'anirà a la merda. La conclusió d'aquest tribunal d'investigació és que la brigada Air Ripley, NOC 14472, va prendre una decisió qüestionable i no pot tenir una llicència d'oficial de vol comercial de la CSI. Per això se li retira la llicència indefinidament. No presentarem una denúncia oficial aquesta vegada. Si ho accepta, passarà per un període de 6 mesos de proves psicomètriques, que inclouran una revisió mensual per part d'un psiquiatre del CSI. Queda tancada la investigació. Ho podia haver fet millor, jo. Miri, l'infecció Ripley. Per què no investiga el planeta LV 426? Perquè no em cal. Fa 20 anys que hi viu gent allí i mai no s'han queixat de cap organisme hostil ni res. Què vol dir? Qui hi viu? Terraformadors. Enginyers de planetes. Van a un lloc determinat i instal·len processadors d'atmosfera que facin l'aire respirable. Triguen dècades. En diem una colònia precuinada. Quantes persones hi ha? Quants colons? No ho sé, potser 60 o 70 famílies. Em permet?